altres vins? No sé per què, en realitat el xampany, l'única, jo crec que l'única manera de seleccionar una cosa, de fer una cosa exclusiva és el preu. Llavors, clar, hi ha xampany, hi ha vins més cars que el xampany. El xampany és un vi que en relació qualitat-preu, és el, jo sempre dic que és el vi més barat que hi ha. Perquè el raïm més car del món és el raïm al que es fa el xampany. Són entre 5 a 8 euros al quilo, perquè ens fem una idea. Un xampany normal, per fer un escumós normal, val 0,4 euros al quilo. Nosaltres estem pagant de 5 a 8 euros al quilo. Es fa en la terra més cara del món on es fa vi. Una hectàrea en la xampany costa 1 milió d'euros. I són vins molt envellits, i el més car de fer un vi és l'envelliment. El Dom Perignon que provarem és del 2000, o sigui, és un vi que té 9 anys i que surt avui al mercat. Provarem Gran Vintage del 2003, són vins de 6 anys. No hi ha cap vi negre que surti al cap de 6 anys. No? Això són vins molt envellits que costen molt de fer i per tant tenen un preu molt interessant. Clar, això el preu el fa exclusiu, òbviament, no? No tothom es pot gastar pues, 100 i pico euros el que val una botella de Dom Perignon, això està clar. Sí, t'he d'explicar que els maridatges que acostumen a fer a Neopart sempre hi ha moltíssima gent, però aquest ja, bufetades no voldria dir, però d'unidó, hi ha moltíssima gent que s'ha quedat en llista d'espera. Sí, sí, sí. Malauradament, a nosaltres no s'agradaria fer d'uns centenars de persones, però ja fa molt temps que la llista la tenim més que tancada i amb una llista d'espera, però molt llarga. Clar, són coses doncs, que venen per si soles, un maridatge de moet. Bueno, ja ho diuen, que el Dom Perignon, doncs jo només he provat una vegada en ma vida, el tornaré a provar avui. No, aquesta nit, home. I esperarem provar alguna vegada, però són coses molt exclusives. Però mira què et diré ara. Ve tan generós que mira que ha portat i no solament és de 13, la tastarem ara. Però clar, tant, que sí. Les ampolles de xampany no s'han d'obrir d'una manera qualsevol, no? No, hi ha dos misteris en la vida universals, que un és com es van fer les piràmides i l'altre misteri universal és com s'obre una botella de xampany. Doncs avui en sortirem d'un, no? Avui en sortirem d'un. Sí, el primer que hem de fer sempre és preparar una cubitera. Aquí no tenim gel, no tenim aigua, però més o menys ens ho podem imaginar. La cubitera de xampany sempre s'ha de preparar buida. Primer posarem la botella, després posem el gel, 3/4 part de la cubitera amb gel i aigua fins als ombros de la botella. Com això de fer és aquestes coses que veiem 3 o 4 cubitos de gel al fons i 2 o 3 litres d'aigua, això no serveix per res. L'aigua ha d'arribar als ombros de la botella perquè tot el vi es refresqui bé. I durant mitja hora de rellotge, mitja hora tenim la temperatura perfecta per beure el xampany. No necessitem sense, més. Sense que hagi estat a la nevera ni res. No ha d'estar a la nevera. En realitat el fred perjudica el xampany. El xampany viu on viu una botella de vi negre. Si podem cada 5 minutets li donem unes voltes perquè el cilindre de vi que hi ha dins se'n vagi cap a la perifèria i tot es refredi d'una manera més homogènia. Després traiem a la botella de vi, tindríem per exemple un litro, l'aixugaríem i mai obrim la botella en vertical, perquè si l'obrim en vertical és quan surt tota l'escuma i ho taca tot. Sempre 45 graus sobre el palmell de la mà amb l'etiqueta cap endavant. En aquest cas, fixeu-vos, tenim un Gran Vintage del 2000, aquesta botella és magnífica, és un incunable, no sé d'on heu tret aquesta botella, però és absolutament extraordinari, és un xampany que té 9 anys. La teníem aquí amagada. Ah, magnífic. Llavors, l'etiqueta sempre dalt, que es vegi bé, fixeu-vos que l'etiqueta és diferent, això és un Gran Vintage, és un xampany d'anyada, el xampany normalment no té any, només els millors xampanys tenen any, perquè són d'anyades exclusives, d'anyades on el clima s'ha aliat amb nosaltres i ens ha donat un any fantàstic. Llavors decidim fer un xampany d'anyada. Els xampanys normalment són barreges d'anys, són diferents anys barrejats. 45 graus sobre el palmell de la mà, que es vegi bé l'etiqueta, és molt important. Perquè si es veu l'etiqueta, girant una mica cap a l'esquerra, sempre tenim aquí aquest quadradet negre, que és el que ens permet obrir la botella fàcilment. Traiem el caputxó. I el següent pas és bloquejar el tap, baixar l'anella i 6 mitges voltes cap a nosaltres. O sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mitges voltes, ja està. Obrim una miqueta aquest morrió que tenim de filferro i no el traiem. El que fa sempre la gent és treure això ràpidament. Si traiem això, hem d'aixecar el dit i per tant el tap es pot escapar. O sigui, això ho hem de deixar. A més a més, això ens ajudarà a obrir el tap, ens donarà més tracció al tap. Passem la mà a la base de la botella, agafem el tap i no obrim per al tap, que costa molt, sinó que la força l'hem de fer sempre a la base de la botella. Aquí tenim molta més palanca, aquí tenim, fem molta més tracció i llavors adelantem una mica la mà, agafem el tap, girem cap a nosaltres, tu veus que t'apartes, no t'has d'apartar, perquè això és molt segur, retenim el tap una mica, fixeu-vos que no hem fet cap esforç, retenim el tap, recordeu que va dir Oscar Wilde, quan obrim una botella de xampany, s'ha de sentir com el sospir d'una dona, no com el que deia un ejército de lavarderos atacando.
ja tenim el xampany obert. I quan servim, una cosa que mai s'ha de fer el xampany és inclinar la copa. O sigui, això no és una cervesa, això és un vi, i per tant la copa ha d'estar sempre vertical. Perquè quan servim, hem de servir una certa distància per fer això, aconseguir aquesta bromera blanca amb alveol molt petit, aquest aspecte quasi de neu que té. Servim amb un cop, primer un petit cop, quan veiem que la bromera puja, tallem, deixem que la bromera baixi i continuem, i mai servim més de mitja copa. Perquè si servim més de mitja copa, després ens trobem que aquests culets de xampany que es deien les copes perquè està calent. Aleshores, si servim aquesta quantitat, ens la veurem, el xampany sempre estarà fresc i el degustarem amb molt més plaer. Doncs escolta, acaba de servir-te tu també. Envejable, de veritat, que avui acabem el programa d'aquesta manera, brindant, en aquest cas, i posant el punt i final al programa. Desitjar-vos gràcies, un bon maridatge per aquesta nit, Xavier, que vagi molt bé. Salut, moltes Antoni, gràcies. A continuar així, eh? I tant, eh? Sí. Nosaltres posem el punt i final, que passeu un bon cap de setmana. Nosaltres no fem pont, dilluns estarem aquí puntuals a la nostra cita. Si vosaltres marxeu, doncs us vull tornar a veure el dimecres. I si no, doncs que us ho passeu d'allò més bé. Si no, sempre veniu, eh? Això sí, perquè us estarem esperant.